Hi ha uns missatges d'Otus Locus i Confit que estan dient coses de unir-se a la comunitat, no sé què, i tal, vull dir, sí. Crec que és el directe. Estem aquí en directe. Molt bones a tots. Gent de GamingCat, molt bones. Ara, merci Simadictes per aquest directe, per aquesta presentació de la comunitat de Sims. I ara anem a parlar una mica de periodisme de videojocs i de videojocs en català. Ara que estem després de dinar, que estem així una mica tips, doncs algú relaxadet abans dels plats forts de l'Among Us i de les partides de LOL que us tenim preparats per aquesta tarda. I, bueno, doncs, més que res això, recordar-vos també que totes les... tots els que participeu en aquest esdeveniment, en ajudar-nos a lluitar contra la Covid-19, tots els que doneu en el link que apareix al xat de tant en tant, algú doncs el va recordant, entrareu en el sorteig d'un lot de productes Bon Preu, cortesia de Bon Preu, un lot d'embotits del Coll Sa Cabra i un dècim de loteria del nen, del sorteig del nen del proper 6 de desembre. Jo no m'he presentat, jo sóc en Malarqui, molts em coneixeu dels xats d'aquí de la comunitat, sóc un administrador que està una mica tocant la moral tant a Telegram com a Discord i m'acompanyen doncs, mestres d'aquí del periodisme en català, la meva, no sé com ho tinc configurat això, però diria que a la meva dreta tinc el Rafel i l'Adrià del Ready to Play, companys aquí de fa temps ja. També hi ha el Marc Angrill, cap de redacció de Lúdica Cat, moltes gràcies per acompanyar-nos, i també i per últim acompanya en Roger Mitats, també cap de redacció de 3D Nassos. Molt benvinguts a tots. Bones. Moltes gràcies. Agraït estar aquí. Agraïts nosaltres de tenir-vos aquí, la veritat és que és un panell la mar de maco i molt, molt interessant. Doncs bé, com anava comentant una mica, ara després a les 9, a part de l'Among Us i del League of Legends, a les 9 tindrem els Premis Gaming.cat. Ho hem estat així parlant una mica fora de càmera i jo trobo que s'han presentat bastants... títols interessants, no? A videojocs en català hi ha el Dràcula Rastre de Sang, que és una novel·la gràfica que és més educatiu, no? que videojoc, però sempre, cada any sempre hi ha videojocs d'aquest tipus que surten en català i és molt interessant. I és molt interessant que mai parin, no? Segueixen fent-se una mica. Després tenim el Daishi Dungeons, que ha traduït un membre d'aquí de la comunitat de Gaming.cat. Ell es va posar en contacte amb els desenvolupadors i el van traduir, l'ha traduït íntegrament al català. També hi ha Los Wings, l'Spelunky 2, que és no està en català, però és d'una desenvolupadora d'aquí del país, que ara ha sortit la seqüela, no?, d'aquest gran joc que era l'Spelunky. L'Arai Simple Story, també un gran joc que ho ha patat a tots els premis de l'any anterior perquè va sortir al desembre de l'any passat, però com que aquí els premis GamingCat són els novembre, doncs ha entrat en aquest any a la nostra secció de premis. No sé si els heu jugat, què us semblen, quina opinió teniu d'aquests títols? Jo n'he jugat uns quants, no tots. Només un apunt, que jo diria que l'Spelunky 2 sí que està en català, eh? No sé si... Sí, a mi em sona també. Sí, diria que va sortir en català. El que no està en català és el primer, no entenc per què. Perquè, de fet, té una traducció extraoficial. Però l'Spelunky 2 sí que té traducció en català. Jo potser trobo a faltar un parell de videojocs que bé, potser sí que els coneixeu, però no han arribat a estar nominats. Però si hagués de recomanar dos jocs que han sortit aquest 2020 i que estan en català, primer recomanaria la Tale of Paper, que és un videojoc on tu ets com una espècie de figura d'origami petiteta que es mou en entorns
reals, com si fos una habitació a l'exterior, etc. I també té una història així una mica emocional, recorda una mica a Little Nightmares per l'estètica. I bé, és bastant original perquè, bé, a part de poder gaudir-lo en català, el fet de ser petitet i ser una figura de paper amb el que això comporta, doncs hi ha nivells bastant originals. Per exemple, hi ha un nivell que és una habitació on et persegueix un aspirador rumba. Llavors, això dona bastant joc, la veritat. I l'altre, a veure que el tinc aquí apuntat. També recomanaria un que es diu Indicalips, que diré que va sortir a 2020, no sé si ara m'equivoco, però sí. És un joc que és com una aventura gràfica, però que integra, és com una mena de paròdia de la pròpia indústria independent, i a la vegada, i per fer veure aquestes paròdies, simula videojocs d'èxit que van començar sent un estudi independent i que han crescut gràcies a aquest videojoc. Per exemple, hi ha paròdies del Cuphead, hi ha paròdies del Hotline Miami, i vol transmetre una mica aquest missatge de que com a estudi independent, si doncs, no hi ha punt mig. O treus un videojoc que ho peta, o l'altre extrem és gairebé el tancament de l'estudi. I hi ha molt d'humor negre, relata la història d'un grup de desenvolupadors que volen triomfar, i bé. És aquest pas de la il·lusió inicial i tota la gresca a la possible decepció i amargura final o al gran triomf. I bé, jo són aquestes dues propostes que deixo aquí, sobre la taula. No sé, l'Indicalips sí que va sortir el maig d'aquest any i també hi ha un membre, el Furang, el Francesc, que ha col·laborat molt a prop amb aquesta traducció de l'Indicalips. A vegades també es té una mica la sensació, almenys així des de la comunitat, que encara costa molt, no?, apropar-se a desenvolupadors, treure aquests videojocs en català. No sé, tenim el Rafael aquí, a part de periodista de videojocs, també és desenvolupador. També ha traduït els seus jocs al català. No sé, quina experiència ens pots donar des de dintre? Què suposa el fet de traduir-los al català? És complicat? La veritat és que no hauria de suposar més feina que fer qualsevol altra llengua. Si el videojoc, normalment, quan el codi està preparat per tenir-ho qualsevol llengua, és realment fàcil, instantani. Això sí, ja que tenia algú que controli la llengua bé, que t'ho corregeixi, que ens faci bé la correcció, perquè a vegades els que som catalanoparlants no sempre l'escrivim com s'escriu correctament i cometem moltes, moltes errades. Com a anècdota et diré que l'últim videojoc en el que vaig estar involucrat, en el BitLogic, al principi la risa que feia era ha, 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 amb jota, i ràpidament ens van dir en català no es riu amb jota, es riu amb h. I aquestes cosetes que una es pensa que és lo habitual, no? Doncs no succeeix. No hauria de ser traumàtic realment fer-ho. Si l'estudi és d'aquí, fer-lo en català hauria de ser bastant fàcil. I a més, si des de gaming.cat teniu l'opció d'ajudar a fer aquestes traduccions, no?, que abans has comentat també que el Daisy Dungeons l'ha fet algú de la comunitat, vull dir, és relativament fàcil, no?, aconseguir fer-ho, crec jo. Sí, ara pel xat em diran el nom, no és que no me'n recordo del company, però sí, li vam donar bastant de bombo. És de l'Eduard Teresa, el que ha traduït. Sí. Gràcies. Mira, sabeu més que jo. És que justament vaig parlar fa poc amb ell. Sí, sí. Bueno, això és una... Sí, no hauria de ser tan traumàtic, però jo a vegades també es posa la comparativa aquesta de català-castellà. L'altre dia parlava amb un altre desenvolupador de videojocs que fora de càmera em deia no, és que l'hem traduït al català perquè és el mateix que traduir-lo a qualsevol altre idioma per nosaltres. I jo li vaig dir, ostres, dic sí, inclús a nivell de ventes, a nivell de repercussió i tal, diu, sí, és que, diu, per exemple, perquè et facis una idea, en castellà les nostres ventes han sigut un 2,5%. Sí, recordo aquest comentari que crec que era del
director de Grimory of Games, si no em recordo, sí, no? Sí, em va sorprendre bastant, perquè la reflexió ha sortit una mica del marc que tenim sempre referencial amb el castellà, no? De dir, és que sempre estem per sota el castellà, però ell va dir, no, si en castellà també el fem perquè sabem castellà i no ens costa res afegir-ho, però des d'un punt de vista de màrqueting no és que sigui necessari. Ells podrien fer-ho només en anglès i s'estalviarien tots els esforços i no perdrien pràcticament cap venda. Però fent-ho en castellà, en català i amb tots els idiomes que puguin afegir, doncs s'asseguren que potser doncs, arriben més a un públic que no té per què créixer més. Però sí que el toca d'una manera més propera. És com que t'hi sents representat, és molt més agraït jugar amb la teva llengua. Això, al final, si el desenvolupador ho té en compte i ho valora, doncs potser en quant a ventes no ho monetitzarà bé, però sí que el nivell de compromís que es pot arribar a establir amb l'audiència és bastant significatiu, no? Aleshores, crec que està bé que a poc hi hagi més, com a mínim, videojocs fets a Catalunya o als països catalans que tenen l'opció en català. És veritat que a vegades no està massa ben... No té una revisió d'un especialista, però a veure, això també pot passar en qualsevol idioma, al final. Si em permet, una de les coses que més potser costa més d'aconseguir és que, tot i que facis el videojoc en català, després en les plataformes, en la meva experiència tant de Nintendo Switch com de Steam, no apareix l'opció de poder marcar que el joc està escrit en aquesta llengua o que es pot jugar en aquesta llengua. Llavors, tot i que tu ho facis, fins que no compres el joc o ho anuncies en alguna xarxa teva personal o un perfil personal, a les botigues no es veu reflexat aquesta llengua. I això també fa que tampoc la gent ho sàpiga, si no és a través, podríem dir, de canals secundaris. I això potser sí que és una cosa que des de no sé quanta pressió es pot fer, ja sé que, per exemple, Roger Bardomà va fer pressió amb Twitch per aconseguir que hi hagués la selecció simplement de poder seleccionar que veure vídeos en català, però s'hauria de fer també en les botigues de jocs, perquè si no queda ocult totalment. Exacte, sí, sí. Això és una reflexió que crec que a Plataforma per la Llengua, que jo hi col·laboro, ja està calant una mica, que no és tant d'anar a perseguir que cada joc com a individual, no? Com a obra individual tingui el català, que està bé, però que tampoc no canvia molt les coses. El que s'ha de fer és que la plataforma sigui en català. Aleshores, fins i tot en el supòsit de que els videojocs segueixin estant en anglès majoritàriament, no, és més important que la consola o la tenda parli en català. Igual que també és important que hi hagi mitjans que parlem en català perquè normalitza que la llengua catalana serveix també per parlar de videojocs, no? Que és una cosa aliena, que és una cosa gairebé acadèmica o massa seriota, no? Sinó que si és també present en els entorns, a les interfícies, doncs és el més positiu perquè es visibilitzi. Si llavors estan els videojocs, fantàstic, però si no hi arriba, com a mínim, ja esté guanyat aquest intermediari entre l'usuari i el consum cultural. Sí que és veritat que a nivell de cost, traduir tota la plataforma segurament els pot costar bastanta pasta o bastants diners, però més que la traducció completa de la plataforma és que el desenvolupador, quan desplega o marca amb xecs en quin idioma està el teu videojoc, hi hagi aquest xec. Vale? És aquest petit esforç de... diguem, d'ampliar un formulari HTML i una base de dades amb una opció més. És només això. Realment. Seria el mínim, no? Sí, és el mínim. Sí, amb Twitch ja s'ha vist que ha funcionat això. Sí. A mi, Anna, és una situació estranya perquè potser em tiro a la piscina, però jo recordo que, per exemple, el videojoc de Tale of Paper, que és el que l'he comentat abans, si tu vas a la botiga de PlayStation i mires que han renovat el que seria la interfície de la botiga, si concretament des d'aquest videojoc et diu que està en català, a la llista d'idiomes apareix el català. De PlayStation llavors, no tinc experiència, és possible que sí que ho tingui, no ho sé.
No, per norma general no ho té, perquè si després mires altres videojocs que sí que tenen el català com a idioma, no apareix. I a la tenda de Microsoft, a vegades també ho he vist, que algun videojoc diu que està en català. Llavors, Ho no sé pots per... posar en la descripció del videojoc, el que és la descripció, pots posar idiomes avaliables i llavors ho poses com a text. Però el que seria per búsqueda, el que seria, per exemple, en Steam, la columna lateral on apareix els idiomes, això no surt. És un Sí, xat aquí sí que que... no, a Steam no ho he vist, no ho he vist mai. A no ser que sigui com, per exemple, tu, Rafael, que me'n recordo que a la descripció del joc poses que està en català, És clar. que és Sí. l'única manera de fer-ho. No hi ha una Clar. altra, almenys en aquestes dues plataformes, de moment. Sí, i és el que comentaven, al final és només posar una opció que amb Twitch s'ha fet, s'està lluitant també amb altres plataformes, però jo també em quedo, no, amb potser la reflexió que feia el Marc, no, de crear aquest medi, no, entre consumidor i productor. I aquí entrem una mica tant, no, els medis periodístics com les comunitats. Vosaltres, com veieu la vostra feina en aquest sentit? Se us han apropat? Creieu que el desenvolupar, per exemple, Lúdica o el desenvolupar de 3D Nassos són feines molt militants, no, en aquest sentit, de dir, ostres, és que tinc ganes de fer-ho i ho faig, però noteu que també hi ha una pressió per part d'alguna de les dues parts? Comences tu, Roger? Jo el que he notat és que respecte a la relació amb els desenvolupadors, crec que hi ha una banda i la contrària, no? A la vegada és molt agraïda i molt desagraïda, perquè d'entrada sí que no és normal que un desenvolupador et contacti a tu, excepte algunes excepcions, però sí que, sí que hi ha vegades que doncs, parlem d'algun videojoc o intentem fer una difusió i a vegades passa que passen completament de tu i una cosa tan simple com fer-te un retweet no te la fan perquè a vegades el compte és tot en anglès i fer un retweet d'una publicació en català, a vegades, és la sensació que em dona, no acaben d'atrevir-se, per exemple, a fer aquest retweet. D'altra banda, hi ha totalment el cas contrari, que seria que des del primer moment notes que com l'estudi està famèlic, no? Que parlis d'ells perquè es troben en la situació que a vegades es parla molt d'ells a la resta d'Espanya, es parla molt d'ells a nivell internacional, però després aquí a Catalunya ningú mitjà reconegut parla d'ells, no? Llavors ja no només 3D Nassos, Lúdica, sinó que cap mitjà que més tradicional o convencional o que porta més temps consolidat parla, ja costa que parlin de videojocs, però que parlin de l'escena catalana i després en català ja és a l'apocalipsi. Sí, jo distingiria una mica que hi ha com unes lligues, no, de nivell de companyia que et pot arribar a contactar. Evidentment, el que és més fàcil és que et contacti algú que és un desenvolupador indie local, que això sí que ja ens passa de manera bastant sovint. Clar, nosaltres no sempre podem garantir que en fem cobertura perquè tampoc no tenim és a dir, a part de que tenim el nostre criteri, tampoc no podem cobrir-ho tot. És a dir, nosaltres ja sabem que anem justos de temps, no fem, diguéssim, ressenyes de tot el que surt, és impossible, no? Aleshores, jo veig que m'arriben un munt de notes de premsa de jocs petits de tot el món i, diguéssim, que missatges ja més personalitzats de jocs locals. I, evidentment, fem una mica més de casa a les coses locals perquè és, al final, l'àmbit que ens distingeix. Això és així. Al final, si només estem cobrint el nivell internacional, no? Tothom parla del mateix, no? Nosaltres intentem parlar a nivell internacional, però també tenim una miqueta més de cobertura local, una mica aquesta dualitat. Hem parlat així de desenvolupadores i el tema de consumidors. Com veieu, bueno, des d'un punt de vista més econòmic o més cultural,
El mercat el veieu en expansió? Veieu interès? No, això és cosa de quatre, no, fanàtics. Quina és l'experiència d'estar aquí al mig? Jo, per la meva part, tampoc puc parlar gaire en aquest aspecte, perquè diríem que com a tres de nassos encara no hem consolidat el que podríem dir un model o un intent de model de negoci. Sí, és veritat que en etapes passades, com per exemple l'etapa amb el tecnològic, vam treure una revista en paper i vam fer cosetes, però sí que és veritat que si tu em preguntes, això no és cosa de quatre gats. Si comparo actualment amb fa potser un parell d'anys, com a mínim jo noto que, no sé, que hi ha una mica més d'atenció, o que a vegades arriba gent que ens llegeix que ens ha trobat perquè ja no és que no ens ha trobat per casualitat, sinó que ha buscat algú que parlés en català de tal tema o de tal videojoc, i això sens dubte és una motivació. Pel que fa a nivell econòmic o de subsistència econòmica, segurament aquí que està el Marc des de l'Udica us podrà explicar una mica millor, perquè ja tenen un model una mica més consolidat. Per exemple, nosaltres portem temps i temps preparant un possible llançament de la revista en paper, i la veritat és que els números no surten, això d'entrada. Llavors, a partir d'aquí, si vols treballar per, com a mínim, fer-ho viable d'alguna forma, o que d'altres bandes et puguis permetre fer això, llavors endavant. Bé, nosaltres sí que estic content de poder dir que comença a ser una mica viable. És a dir, en el nostre cas, des del principi ens havíem preparat tot el model de negoci perquè pogués subsistir. És a dir, si tu mires com està el panorama, el màxim que pots aspirar és a que no hi perdis diners, que guanyis una miqueta pel temps enorme que li dediques. I també a vegades has de saber retallar, no?, els esforços que hi poses, perquè és una qüestió d'equilibri. Jo també, per altra banda, he de fer altres feines. Aleshores, doncs, m'ho vaig combinant de manera que... Bé, i tothom ho fa una mica així, no?, dintre l'equip. Tothom té altres ocupacions, però diguéssim que el projecte en si, com a model de negoci, sí, com ho diria, no principal, però sinó secundari, doncs comença a veure's que pot tirar. De fet, està tirant més ara perquè ha començat a entrar publicitat que no pas per subscripció, perquè, responent una mica a la pregunta inicial, sí que s'està obrint molt el mercat a nivell de consum, sobretot la percepció que se'n té dels videojocs és molt més, cada vegada més de que és cultura i que és una cosa mainstream, que no és una cosa marginal. I bé, a part de que amb dades estadístiques a la mà pots saber que no és marginal, no? Però vull dir, per les grans capes de la cultura, no?, més mainstream, doncs fins ara no era una cosa que ho consideraven igual. I ara comença a obrir-se de manera molt accelerada. I això ho tenim bastant present perquè tenim diversos exemples. Hem parlat amb institucions i estan molt interessats, que a vegades fan més coses de manera oficial per museus, vam veure l'exposició del CCCB, i aleshores confiem en que el públic que llegeix o escolta o mira vídeos des d'un punt de vista periodístic, doncs també anirà a més, perquè és part integral de l'ecosistema del videojoc. Evidentment, molta gent seguirà jugant sense informar-se ni llegir crítica, perquè no li interessa, però sempre hi ha una petita part que està més involucrada. Això passa amb la literatura o el cinema, amb el que vulguis. Però hi ha realment molt poca gent que s'interessi més enllà de veure alguna sèrie de moda i ja està. No sé si vols que respongui alguna cosa més en concret, no em volia allargar massa. No, la veritat és que ja queda molt clar. I també m'estava fixant una mica, no, en la contraposició aquesta, perquè a l'altra banda tenim els companys de Ready to Play, que ells és un programa de ràdio, no?, però de ràdio Molins,
Sí. que entenc que és públic, que és un programa de l'Ajuntament. Sí, és l'emissora de l'Ajuntament, és l'emissora que estem allà amb, bueno, sense ànim de lucre, almenys inicialment. De fet, és una emissora que funciona molt a base de col·laboració i de tothom que va allà és voluntari. S'estan fent programes de molta qualitat, del món del teatre, del cinema, de moltes coses, cinema a la fresca, tot teatre, el Ready to Play i moltes altres coses que a vegades també tenen sortida via iVox o altres històries. I bé, bueno, el projecte Ready to Play, com ja sabeu, és un projecte que va iniciar en Xavi PSX i la Nani i el Jason. I bueno, és un projecte que ara està fent el seu cinquè any. L'emissora ens acull amb molt de carinyo, no? El Roger i l'Oriol, que són els dos encarregats, doncs sempre ens diuen si volem seguir en el programa i el continuem fent d'una hora de duració. I sí que alguna vegada hem tingut algun sponsor, però tampoc és que sigui una cosa com per estar cobrant-lo, no, diguem. Ara hem ampliat també més presència femenina, tot s'ha de dir, perquè fins ara no teníem a ningú dintre del programa, i en aquesta cinquena temporada s'ha incorporat l'Anna, tenim una veu més que juga videojocs molt, molt interessants. Sempre que puguem, fem el tema de que algú que publica en català estigui present en el programa. De fet, estem pendents de que apareixi també un desenvolupador d'aquí Molins de Rei que fa jocs per mòbil i que segurament l'entrevistarem d'aquí no res. Això és una exclusiva aquí, me solteu. Vale. Però bueno, ja en parlarem d'això. I sí, a veure, els models que esteu plantejant evidentment són difícils de portar a nivell econòmic i bueno, nosaltres crec que bastants programes de ràdio, com per exemple bueno, Game Over no ho fa en català en aquest cas, per exemple, o els de Freaks and Beats ho fan aquí aquí al costat, al poble del costat nostre. Vale? També ho fem una mica voluntari i que volem tirar endavant tot això. També dir-vos que de cara a la llengua, jo el primer, quan estic fent programa i moltes vegades fem molts gazapos de castellanismes o catalanismes mal posats o coses molt, molt estranyes i a vegades pues, barregem llengües i potser també aquest fet reflexa una mica la diversitat, no? del que estem vivint, no? Que realment, tot i estar a Catalunya, pues, estem parlant un bilingüisme que vulguis o no es barreja. Molts termes del món del videojoc pues, a vegades estan hasta en anglès, no? La manera de dir-ho. De fet, només fa què? Un mes que sabem que com es diu unboxing en català, que ho va estar dient en Roger per la xarxa social, en Roger Baldomà, i vam aprendre tots que era desencapsar, pot ser, o alguna cosa així, si no recordo malament. Crec que sí, desencapsar. Alguna cosa així? Que ens ho digui, però jo sí que era desencapsar. Hi ha molta feina, no?, a fer de donar un llenguatge al català de coses tècniques, sí, o coses que se sol fer. Nosaltres per això ens vam animar a fer un glossari que anem ampliant a poc i parteix una mica, no de zero, sinó del que ja s'havia fet amb el TermCat, que és el servei lingüístic, no?, d'argots tècnics. El que passa és que el que hi havia, bueno, i el que hi ha, el TermCat, és molt tecnològic. És a dir, no és tant de videojoc, si de parlar de l'entorn del videojoc, sinó més des del punt de vista del desenvolupador. Hi ha molta terminologia que no s'utilitza, diguéssim, a l'argot gamer. S'utilitza a l'argot dels qui programen o els qui fan els sprites o el que sigui. Hi ha molta cosa que també és molt, molt de 2D, molt potser una mica antiquat, potser, no sé. La qüestió és que ens vam proposar fer això, una mica aquesta proposta que a vegades no proposem un terme en català i altres vegades doncs ens declarem com, no, que no en sabem prou o que és massa difícil, perquè hem de tenir en compte que les llengües, i en especial la diferència entre les llengües romàniques i l'anglès. Ostres, que a vegades hi ha diferències insalvables. Tu no pots resumir una paraula en anglès així com així canviant-la al català, perquè a vegades et perd pel camí gairebé tot el significat i queda molt estrany. I a vegades, doncs, honestament, preferim deixar-ho talment, no? El que sí que fem és deixar constància del terme, de com s'utilitza i tot això.
Clar, jo prefereixo en el meu dia a dia intentar minimitzar el parlar amb altres paraules que no són pròpies de la llengua. Més que res per no empobrir, eh? És a dir, per collar una mica, perquè al final això els hi passa a totes les llengües. En italià, en alemany, en els últims anys o dècades s'ha notat molt que parlen moltíssim amb paraules en anglès. I aquí amb el català passa una cosa similar, que és curiós, que sempre hi ha hagut castellanismes a punta pala, però també ara comença a entrar amb força moltíssimes paraules en anglès, sobretot a la llengua que parlen així més els joves, i arribarà un punt que bé, no sé què parlarem, una barreja aquí de tres llengües o quatre o cinc, no sé. Aquests joves les has de fer servir, perquè és la que ells entenen aquesta paraula. Llavors és sí. Sí, sí, per això et deia també que a vegades és millor dir, mira, en aquest cas no hi ha símil possible, però en altres sí. Per exemple, en lloc de dir un RPG, tu pots dir un joc de rol que s'entén molt millor encara, perquè algú que no sigui molt especialitzat, no, l'RPG potser li sona una altra cosa, saps? Jo, no ho sé, vull dir, hi ha coses que sí que són fàcils d'evitar parlar en altres llengües, i altres vegades que sí, que o ho forces molt o dius, mira, en aquest cas doncs ho fem en anglès, que s'entén molt més el concepte i mira, ja buscarem més endavant en tot cas. Jo a vegades també tinc aquest dilema quan escric alguna cosa, ja no només per si el lector ho entendrà o no, sinó perquè jo a vegades vull transmetre una idea quan estic escrivint i al cap em ve primer un anglicisme, per exemple, la paraula... Per posar un exemple, la paraula boss. Llavors, a la paraula boss, per exemple, passa que aquest està referint a un enemic final de sala, a l'enemic final del joc. Llavors, clar, tu potser estàs escrivint alguna cosa, però no acabes de com a autor, sentir que fent servir una equiparació en català estàs transmetent el mateix. Llavors, a vegades jo també penso que tampoc hem de forçar, perquè sí, que és el que deia una mica ara el Marc, tampoc hem de forçar sí o sí a l'incloure el seu equipament en català, perquè si no, jo crec que també a vegades parlar en català en videojocs et veu una cosa forçada i una cosa com no sé, molt formal. No acabes de normalitzar aquesta conversa, perquè si quan parles en català de videojocs has d'estar pensant a veure ara com dic vos en català o a veure com ho dic en català i no fa servir l'anglicisme, al final també desencoratja una mica aquesta... I a l'escriure, doncs, a vegades això també és aquest dilema que tinc. No, sí, és molt curiós tot el tema aquest del llenguatge. Dintre la comunitat, ara me'n recordo, fa uns mesos va sortir crec que a petició del manual aquest que estàveu fent a Lúdica, si no recordo malament, el terme farmejar, crec. Farmejar. Sí, que és com farmejar quan no, o grindejar o coses... Són paraules que són molt, molt rares, però que jo o qualsevol membre d'aquí de la comunitat de Gaming.cat us podrà dir quan entreu al Valorant, quan entreu al WoW, quan entreu a qualsevol videojoc que jugà amb la comunitat, són paraules que s'escolten i que se senten. No, aquesta en concret no, però la que deia el Roger de Bosch sí que la vam posar, perquè evidentment hi ha la traducció en amic final. Però què passa? Que a vegades, sobretot en els jocs més actuals, no té per què estar al final de res. A vegades el boss designa un enemic singular o més fort que hi ha per allà al mig. O fins i tot pots trobar-te jocs que només van de... No? De matar aquest tipus d'enemics especials que tenen una seqüència d'atac i tot això. Clar, al final també pots utilitzar cap, però és una traducció literal que va molt bé en certes coses, però no sé, hi ha moments en què si tu poses cap no s'acaba d'entendre que vols dir això, no? Aquest tipus d'enemics. No sé, nosaltres al final vam optar per posar això, enemic final i cap com a alternatives i ho vam definir una mica, no? Que aquesta problemàtica de que a vegades no és un enemic final.
I, per tant, doncs, ja deixo una mica a criteri de cadascú navegar amb aquesta polisèmia, amb aquests matisos. Jo l'última paraula que he sentit així traduïda directa, que deia ara en Malaki, és sumonejar. Uau! Aquesta però això és absurd, perquè invocar és totalment... Clar, és que és molt més fàcil. Sí. Clar, arribem a crear un llenguatge absurd, no? Perquè podem dir això, invocar, que és el mateix, no has de passar per l'anglès i llavors portar-te el cap al català, és una cosa molt estranya. No ho he sentit, eh? Vull dir, ja, sumonejant i dius... Si no saps si estàs jugant a un joc o estàs fent sumo o què? Sí, sí. No ho crec, perquè traduccions d'aquestes es fan cada dia. Sí, bueno, és una mica això, no? Que també, com que tot és una mica... És el que, lligant amb el que parlàvem abans, no? Com que tot és una mica també voluntari, no? Com comentava el Rafael, que li posem ganes i poca cosa més, doncs clar, fins a cert punt no... Tampoc no podem filar tan prim, perquè al final és el que comentàvem, no? O no ens entendran a qui volem arribar o no... Aquest purisme del català tampoc el podem preservar si volem acabar, doncs això, no? Informant de... O parlant de videojoc o comunicant-nos. Veig que hi ha debat aquí pel Twitch. Sí, sí, el Twitch ara l'estava mirant i en molts comentaris. Mira, per exemple, demanen outplayejar. Hòstia, això no ho he sentit en la vida. Outplayejar, també m'ho crec que existeix. Això és superar algú, no? Jugant millor, entenc. Sí, d'outplay, sí, sí. Doncs sí. Veus, en aquest cas, clar, l'anglès et permet amb això, no? Out alguna cosa... és superar en alguna cosa i ho fiques en un sol terme. Clar, això és més difícil d'explicar en una sola paraula. Però vaja, entenc que si no vas molt curt de temps pots dir, no?, que has superat algú. No entenc per què has de dir outplayejar, no sé. Jo això també ho lligo també una mica pel que dèiem de les influències, no?, potser molt del contingut que consumim ja està acostumat a fer-ho en anglès, tant ja sigui periodisme, llegir articles, com a Twitch, com a YouTube, com podcast, tot ve de l'anglès i ja és la facilitat aquesta, no?, de dir, ostres, doncs ja agafo la paraula anglesa, que és la que escolto cada dia, i ja la faig servir, no?, a la meva manera. És que això no surt d'un raonament, no? Moltes vegades simplement tu ho has sentit i et surt perquè ja l'has incorporat. No és que tu pensis, doncs mira, ara l'utilitzaré a partir d'ara, no. Simplement tu l'has sentit en algú que ho diu de manera natural i se't queda. Per això jo crec que el raonament una mica ens correspon als que fem comunicació, que sí que se suposa que hem de portar una miqueta més de model de llengua una mica més treballat. I clar, aquestes qüestions jo crec que no se li poden exigir a la majoria de gent. Si ho volen fer, millor, evidentment, però els que fem una mica la part de comunicació, sigui amateur o no, crec que convé, perquè pots fer una mica, no contribuir com a mínim, o fins i tot, doncs, això, normalitzar termes que són alternatives més naturals, realment. És que, al final, jo veig aquí paraules que bé, doncs no em sonen gens naturals ni estranyes, però clar, si les vas sentint, doncs m'imagino que se't queden i llavors és difícil pensar en un altre terme o expressió. I això també, creieu, aquest és l'etern debat, no?, també. Això ha de ser... no, l'anar creixent mica en mica, no?, que sigui, doncs, el que parlàvem abans, no?, que la pròpia comunitat, d'anar fent, la gent que vagi fent, o realment algú, sempre es parla de la Generalitat, però bueno, qui sigui en aquest sentit, que digui, ostres, s'ha de fer un cop gran a sobre la taula o... Home, jo crec que s'han de fer les dues coses, perquè al final
A veure, per una banda, qui ho ha de fer de manera oficial és l'Institut d'Estudis Catalans, que per cert és una idea que tenim rondant des de l'Údica, de fer alguna cosa amb ells o amb el Termcat, perquè tenim contacte més o menys fàcil i sabem que no seria impossible, és a dir, que hi ha interès. Però, per altra banda, també et diré que en el registre més, sobretot del joc online, doncs, tant és si es publica o no es publica una cosa oficial, perquè no s'ho miraran, m'entens? És a dir, jo crec que ha d'haver les dues coses. Ha d'haver gent, doncs, des de la part més oficial que s'hi posi, però llavors, diguéssim, tota la resta de jugadors que a nivell personal o com a comunitat vulguin, no sé, parlar una mica més de manera més correcta o com vulgueu dir-ho, doncs ja és un altre nivell, no? És com que ja depèn molt de cadascú, de quin referent tingui, no crec que hi hagi una obligació ni molt menys. Jo crec que també, bé, deixant una mica també el llenguatge a part, crec que com a institució, com a govern, com a cultura, política lingüística, hauria sobretot de crear una estructura, perquè ja no parlo de crear un equip de traducció ni molt menys, però sí que facilitar que un estudi incorpori el català, perquè, per exemple, fa temps es van posar en marxa unes subvencions que subvencionaven, crec que el 70% del cost d'una traducció al català. Llavors, sens dubte, això és una ajuda i un pas, diríem. Però, clar, des de la banda de l'estudi, aquest estudi pot pensar és que destinar aquest 30% restant no el tindré de tornada econòmicament. Llavors, per molt que tu et donin el 70% de subvenció, et segueix sense sortir a compte, perquè ja no només és un tema econòmic, sinó totes les molèsties que comporta haver d'incorporar un idioma, que el fet de traduir no és el problema, però, per exemple, parlava precisament amb l'Eduard Teresa fa un temps i clar, jo crec que també s'hauria de tirar cap a les traduccions extraoficials que no estan a llocs oficials. I això passa a vegades perquè tu contactes amb un estudi perquè inclogui aquesta traducció i tot i que ja estigui feta la traducció, l'estudi o passa de tu o no te l'accepta perquè, lògicament, ha de revisar aquesta traducció, perquè l'estudi tampoc es pot arriscar a que tu incorporis aquesta traducció i resulti que està malament o tingui alguna paraula que pugui suposar o pugui comprometre a l'estudi. Llavors, jo crec que aquí, més que subvencions o qualsevol altra cosa, crec que s'hauria d'incidir en aquesta barrera tècnica, no sé com dir-li, de facilitar que un estudi tant pugui incorporar traduccions extraoficials com crear una estructura perquè el fet d'impediments, com per exemple seria que el motor gràfic no estigui del tot adaptat per incloure elements en català, com per exemple signes de puntuació, com la L geminada o altres signes que em comentava precisament l'Eduard, doncs que des de la institució es pogués remei perquè ja no fos més viable econòmicament, sinó que fos més còmode. I que juntament amb una possible subvenció i aquesta comoditat d'incorporar el català, arribés al català aquest videojoc. Perquè únicament donant subvencions, està clar que sí que hi haurà estudis que incorporaran o que agafaran aquesta opció, però al final no es tracta només d'una qüestió monetària, es tracta d'una qüestió d'un estudi de 4 o 5 integrants, si has de dedicar a una persona a que, per exemple, redissenyi alguna cosa o faci alguna feina per poder incloure aquesta traducció, ja estàs destinant una persona o un esforç a això, quan en un estudi independent, si hi ha 4 o 5 persones, pràcticament no tens temps de res més. T'has de dedicar a fer videojoc, a que surti a la data que vols i que surti mínimament bé. Llavors, jo crec que s'ha de treballar sobretot en això, en aquesta comoditat i trencar aquesta barrera. El traductor també té que conèixer una mica el context del tema, del que està traduint, perquè potser la traducció literal clar. Només és el text, és un problema. Llavors, té que haver una comunicació amb aquest estudi o l'estudi té que fer aquesta revisió prèvia per veure com ha quedat el tema aquest. I tant, sí. Sí, i a mi m'agradaria posar una idea interessant i positiva dintre de tot això que parlem sempre de la llengua, que moltes vegades
per no sé, per costum o per necessitat, en parlem en termes com de resistència. I jo volia posar a la taula una idea important, que és que el fet de parlar en català és un fet diferencial pels projectes com el nostre, no? De periodisme i tal, perquè realment de competència en castellà n'hi ha una barbaritat, en anglès ja ni en parlem. Aleshores, és una mica el dilema de tu què vols ser, el rei d'un lloc petitet o un ciutadà de, saps, un estat gegant. És a dir, una mica l'àmbit lingüístic et pot fer destacar també. Vull dir que no sempre s'ha de veure com un impediment, que moltes vegades es planteja així de manera... Bueno, és una mica trampós, perquè sí, tu potencialment pots arribar a moltíssima més gent, però no vol dir que hi arribis mai. Perquè, no sé, tothom podria pensar, no?, que pot ser jugador de futbol, però només alguns hi arribaran, saps? Doncs és una mica trampós que tu tinguis un mercat molt gran de gent que parla en castellà, no vol dir que tu, fent el que fas, puguis arribar en aquest mercat. En canvi, fent-ho en català, tens un mercat que sí, és més petit, però tens moltíssima menys competència i estàs aportant una cosa distintiva. I això, des d'un punt de vista purament de màrqueting, doncs és un enfocament a un públic objectiu molt més clar, saps? És més fàcil fer-t'hi lloc que no pas intentar competir amb empreses gegantines que porten moltíssims anys. I bé, només volia plantejar-ho perquè penso que és important que tinguem també aquesta... que estiguem una mica la por, no?, de dir, ai, som una llengua petita. Doncs una llengua petita com qualsevol altra llengua petita d'Europa. No, l'únic que estem a vegades, doncs, sempre comparant-nos amb el castellà, no? Però hi ha llengües que ho tenen molt més complicat. També tenim la gran sort que Barcelona és un pol d'atracció tant empresarial com de formació. Aleshores, clar, no és el mateix que tu vulguis fer un ecosistema fort en català quan hi ha indústria, quan comença a haver aquesta atracció internacional i sobretot també un públic local important, que si t'ho planteges com una cosa simplement perquè vols, saps? En un entorn més poc favorable, que no hi hagués aquesta indústria, doncs hauria de ser tot pura militància, però per sort doncs en l'àmbit català hi ha bastant de mercat potencial. No per fer grans fortunes, evidentment, però sí com per tenir això, uns mitjans petits, però que tinguin rellevància, tenir tota aquesta comunitat vertebrada, tenir un públic doncs, petit però entregat, no? que li agradi també que se'n parli de la seva afició en català. Mira, tenim el meu gatet aquí. I bé, no sé, volia aportar aquesta idea, no sé què en penseu, sí, no? No vull passar un punt. És una idea molt interessant i, de fet, jo també la volia treure perquè jo he passat una mica de puntetes quan comentàvem, no?, el que comentava el director de Grimorio, que les ventes en espanyol només els representen un 3%, no?, les ventes a països castellanoparlants. Això no podria no ser així a l'hora quan parlem d'això, dels podcasts, de les revistes, no? Perquè veiem a nivell castellà, no? Per exemple, aquí a Espanya hi ha revistes, no? O, com per exemple el projecte tecnològic del Roger, veiem contraprojectes en castellà, però que funcionen en impreses en paper, amb gran qualitat, inclús tapa dura. Això, en canvi, potser en el món purament, no?, com a desenvolupador, com a videojocs, potser no és un món tan important, però a l'hora de la creació de continguts, sí. Sobretot, i també no, amb els podcasts, no? També volia marcar això, perquè s'han fet molts podcasts d'aquests en castellà. No sé si el Ready to Play ho heu notat una mica, el factor diferencial de fer-ho en català, o sempre... No,
Tenim el nostre públic, justament, pel fet de fer-lo en català, però també t'he de dir que ens consta que hi ha gent de la resta de l'Estat que també l'escolta. No és que siguin catalanoparlants al 100%, però que han estat vivint aquí, llavors coneixen la llengua i volen, bueno, escoltar-la o anar-la sentint de tant en tant. Ens consta que ens escolten a Madrid, per exemple, hi ha un parell de persones que de tant en tant ens han escoltat. També quan hi ha hagut entrevistes o alguna cosa, doncs, si l'entrevistat no sap català, evidentment entrem en castellà, no? quan ho fem. Però sí, és un tret diferencial per justament això. De fet, iVoox, quan ho publiquem per a la plataforma d'iVoox, que després estem en altres, en Reflex, a Spotify, tot això, ja ens permet marcar que és un podcast que està en llengua catalana. Per tant, ja és això. A l'Spotify també? Estem a Spotify, però és un reflex del feed d'iVoox i es pot estar. Vale. O sigui, no cal pujar-ho dos cops. Sí, això està molt bé. L'iVoox t'ho facilita molt perquè pots posar-ho després també al Google Podcast o Apple Podcast i no ho has de fer tu manualment. Que si no, home, és un moment cada cosa, però en total és un munt de feina que has de fer. Clar, si ho automatitzes és fantàstic. Sí. I a Tres de Nassos, no sé, bueno, hem parlat una mica també del vostre inici de projecte, no sé si us veu emmirallar, no?, veient aquest, no sé si èxit, però sí de revistes similars quan veu iniciar el projecte amb el tecnològic, veu veure que seria viable o directament veu dir, no, això ho hem de tirar endavant i... Bé, la idea no neix com una proposta econòmica, sinó que neix simplement perquè entre els meus companys i jo ens agradava molt llegir revistes en paper. I un dia parlant això vam dir, ostres, com ens hauria agradat que en la nostra època hi hagués hagut una que haguéssim descobert una revista en paper sobre videojocs en català. I d'aquí va néixer tot una mica. Va néixer més aviat de la il·lusió de manera molt rudimentària. Òbviament, aquelles revistes no teníem la suficient experiència com per mantenir la proposta que volíem. I tot i que sí que destaco que va tenir una molt bona acollida tenint en compte que es tractava d'una revista en paper, perquè potser pots pensar que a aquestes altures, a aquesta alçada d'una revista en paper no té cap tipus de sentit, però també depèn. Al final és un altre suport, tingui més avantatges o inconvenients, el contingut que es fa en una revista en paper, jo considero que no és el mateix que es fa en web. I també, com a lector, me'l llegeixo amb una altra expectativa, no? Llavors, tot això, aquesta barreja d'ingredients ens va portar a fer aquestes revistes, que vam obrir un Patreon. Òbviament, les xifres doncs, eren molt minces, no ens donava ni tan sols gairebé per imprimir els exemplars i per això vam acabar deixant anar stand-by una mica el projecte. I sí que és veritat que durant tots aquests mesos no se'ns treu del cap el reprendre la revista. De fet, estem, encara que no ho anem, entre cometes, publicitant molt, estem treballant en fer tornar aquesta revista, en continguts, en possibles models o estructures. El que passa és que tot això, la complexitat que ja té, sumat al context ara que tenim, doncs, se'ns està endarrerint, doncs, diria que molt més del que haguéssim volgut. Però vaja, sí que és veritat. Ho farem quan... De moment no diem dates perquè no ens passi com el joc de moda, el Cyberpunk, que no ens passi que diguem una cosa i després haguem de... Curiós, eh? Sí. Però sí que és veritat que el fet de fer-la en català, com a resum general, sí que ens va portar un públic que segurament traiem aquesta mateixa revista en castellà i ens seguiria llegint a les persones d'aquest entorn que ens estan llegint perquè ho fem en català. Ja no només per l'idioma, sinó perquè la nostra manera, diguem, el nostre segell d'identitat juntament amb l'idioma és el que ens ha portat a seguir-nos i a establir una relació molt més fidel que el que seria un públic de masses en qualsevol altra revista o pàgina web més gran.
No, una mica el que comentava el Marc de l'estany gran o l'estany petit. Bueno, companys, se'ns està tirant una mica el temps a sobre ja. No sé si voleu fer algun comentari final, dir on us poden trobar. Espera, qui comença? Bueno, no sé, jo crec que... El més important i ningú s'atreveix. Digues, digues. Sí. No, jo crec que està bastant demostrat, no?, que es pot fer premsa en català i a poc anirà sortint. Aquí hi ha una petita mostra i que, bueno, intentarem sempre mantenir aquest esperit de fer-ho en català. Vull dir, nosaltres no estem obligats a fer-ho, ni l'emissora on ho estem fent ens obliga a fer-lo en català ni molt menys. De fet, hi ha alguns programes que es fan en castellà, ni cap problema. Ho fem perquè volem i perquè creiem que és una cosa que és necessària i és un punt d'identitat del Ready to Play del programa. Bé, jo només diria, ja no com a Roger, sinó com a tres de nassos, que bé, com deia el Rafael ara, que ens estava insistint a treure la revista, doncs, per qui li interessi, avanço només una miqueta que si tot va bé, a veure si per aquest Nadal Ah, ja tenim sabes cuántos días alguna... quedan. Ya está, ya la liad. No, no he dit una data, he dit Nadal, he dit Nadal, no és una data literal. No puc avançar massa bé, massa més, sí que ja tenim la portada, no diré més, tenim la portada. Molt I bé, si doncs. tot va bé, anirem doncs, revelant cosetes a partir de ja, durant tot aquest desembre i principis de gener, anirem deixant caure alguna coseta, però bé, us animem també a que si voleu llegir en català i us agraden les revistes en paper com a nosaltres, tot i que també tenim web, doncs bé, sapigueu que si tot va bé a Twitter, @3tresdenassos, faig aquí també una mica la publicitat, doncs podreu anar seguint doncs, una mica com avança aquest número. Però tampoc asseguro res. Bé, i per part meva, doncs, si algú no ens coneix, l'únic que tenim tant articles com podcast i vídeos de manera més puntual, tot i que els últims dies ens hem animat bastant. I bé, si ens voleu donar suport, evidentment, el millor que us podeu fer és subscriure-us a la nostra pàgina de l'aixeta, que és, ve a ser el Patreon d'aquí. I res, si us subscriviu, encara que sigui amb la quota mínima, doncs ja ens doneu molt de suport i també rebreu a canvi doncs, contingut exclusiu. Molt bé. Doncs bé, fins aquí la xerrada de videojocs i periodisme així una mica de videojocs. Jo ara us deixaré amb l'Among Us, amb les partides de personalitats d'Among Us. Recordeu que això segueix fins a les 12 de la nit, marató-gaming.cat contra la Covid, i que entre tots els que feu un donatiu de com a mínim un euro al compte de Vigrana d'Arena que teniu a baix als panells o que el Nightbot va repetint pel xat, entrareu en un sorteig d'un lot de Nadal, cortesia de bon preu, un lot d'embotits del Coll Sa Cabra i també un dècim de loteria del sorteig del nen del proper 6 de gener. Gràcies per cortesia de Loteries de l'Estat del número 1 de Vendrell. Res més per part nostra. Gràcies per estar aquí i us deixem amb l'Among Us. Que vagi bé. Que vagi bé. Adéu.